Benvolguts i benvolgudes. Arriba la nostra festa major en honor de Santa Màxima i donem inici a la celebració en un context atípic. Els darrers mesos, una pandèmia ha capgirat el nostre dia a dia i el de la gent de tot el planeta. Ens hem hagut d'acostumar a conviure amb un maleït virus que està provocant greus incidents de salut pública i dificultats socioeconòmiques i que ens obliga a gestionar les coses més quotidianes del dia a dia de manera ben diferent de com les feien fins a l'arribada del coronavirus. Les mascaretes, la distància social, el constant rentat de mans formen part ara de la nostra rutina per fer front a una pandèmia que requereix de l'esforç individual i col·lectiu de tots. L'escala, durant tot aquest temps de dificultats, s'ha comportat de forma modèlica. El virus ens ha colpejat durament, però com a municipi hem donat una resposta responsable i solidària que m'omple d'orgull com a alcalde. Són moments en els que ens hem d'ajudar els uns als altres i que cal reinventar-se si és necessari. No podem renunciar a seguir fent activitats, encara que sigui d'una altra manera. I així, estem davant d'una festa major que serà diferent, perquè així ho requereix el moment que estem vivint, però que serà festa major. Un exemple n'és aquest pregó, que no podem fer des del balcó de l'Ajuntament com era tradicional i que el reconvertim en un pregó virtual. Un pregó que volem que serveixi per retre un homenatge a totes aquelles persones i col·lectius que han estat a primera línia des del primer moment lluitant contra el Covid-19. Un homenatge als sanitaris que han treballat de forma incansable i en unes condicions extremadament dures. Un homenatge als membres de la policia local que han estat al peu del canó el dia a dia vetllant per la nostra seguretat. Un homenatge als membres de la brigada municipal i de la neteja que han hagut d'incorporar noves tasques per combatre la pandèmia, com la desinfecció dels espais públics. I un homenatge a l'àrea d'atenció a les persones i la resta de servidors públics que han fet i estan fent una gran tasca de forma incansable per tal que ningú quedi enrere i que tothom que ho necessita rebi l'ajuda necessària. Un homenatge als molts voluntaris que han ofert la seva feina de forma desinteressada en benefici de la comunitat, fent mascaretes i ajudant els veïns que ho necessitaven. Un homenatge a tots aquells que han fet esforços ingents per mantenir l'abastiment dels serveis essencials perquè tots poguessin ser atesos. Un homenatge a aquells que tenen cura de les persones més delicades que més ens estimem i els que no hem pogut abraçar ni mostrar el nostre escalf com ens hauria agradat. I un homenatge, en definitiva, a tots aquells que heu treballat i esteu treballant en benefici de tots. Gràcies a tots i a totes els que participeu en aquest pregó virtual en nom dels serveis essencials. Vosaltres avui representeu i en sou testimoni de la feina de molta altra gent i del compromís de la nostra vila. Moltes gràcies a tots i a totes. La pandèmia del coronavirus ha posat a prova la societat. I de fet ens ha ensenyat que tots som imprescindibles i que tots ens necessitem. O dit d'una altra manera, que sense els altres no som res. S'ha evidenciat, jo crec que ara més que mai, que el futur depèn del present, de com el vivim i de què aprenem. Perquè això és una cursa de fons on tothom ha de participar. Per això n'estem convençuts que el poble de l'Escala serà capaç de fer aquesta cursa i molt més. Escalencs i escalenques, us diem des de l'equip d'atenció primària, endavant, i arribarem. Escalencs, escalenques, s'acosta la nostra festa major. Com sabeu, des del mes de març hem passat uns dies molt complicats, però gràcies a la vostra col·laboració, a la implicació de tots els serveis i entitats de la població i el bon fer, entre altres, del cos de la policia local, hem aconseguit que l'Escala es mantingui com una població segura i sense rebrots. Ara, com he dit, s'acosta la festa major, és el moment de gaudir, però no oblideu que s'ha de fer respectant les normes de seguretat. Hem treballat amb molt de compromís, sobretot, i gràcies a tots els treballadors i companys aquí d'Urbacer, d'aquí l'Escala. S'han adaptat amb totes les circumstàncies i malgrat les dificultats hem tirat endavant. Ho hem fet, ho fem i ho tornarem a fer perquè som un servei bàsic i aquesta és la nostra essència. Des de l'Associació de Voluntaris de Protecció Civil, en aquests temps de pandèmia, estem col·laborant en diverses actuacions. Per exemple, amb serveis socials hem repartit ordenadors i deures als alumnes amb menys mitjans. También hemos colaborado con la recogida y distribución de alimentos, muy necesarios para las familias más desfavorecidas. Igualmente hemos colaborado con la policía local en diferentes actuaciones, con el control de mascarillas o del acceso de las playas. Desde Protección Civil trabajamos con la mayor dedicación e ilusión para ayudar en lo posible a toda la gente de la Escala. En nombre de la Residencia Spins, de todos los residentes y de los trabajadores, quiero felicitar las fiestas de Santa Máxima a todo el pueblo y animar a todos a que participen de las actividades y de las celebraciones que están previstas y están programadas. Lo que sí es muy importante es que todos mantengamos y respetemos las medidas de seguridad que las autoridades sanitarias están siempre insistiendo que mantengamos,
porque de alguna forma es la única forma de que podamos controlar que no se expanda demasiado el contagio y no se expanda demasiado el coronavirus. Estoy convencido de que si todos seguimos esas medidas podremos ir normalizando nuestras vidas de una forma o de otra con el tiempo, hasta que de alguna forma se consiga superar toda esta epidemia y se consiga salir de todo esto. Por otra parte, queríamos agradecer sobre todo las ayudas y las muestras de apoyo que hemos recibido de todo el pueblo en estos meses que han sido bastante complicados y que, bueno, parece que vamos saliendo del atasco, por lo menos de momento, parece que vamos saliendo bastante bien. Así que nada, muchas gracias, mucha salud para todos y felices fiestas. Sí, bueno, por parte de la brigada, el que hem fet és actuar a totes les places públiques, amb tot el mobiliari urbà, anant desinfectant. Vam tardar una setmaneta perquè ens arribés el material, ens va arribar molt més aviat que en altres poblacions, i s'ha d'agrair. I bueno, pues, hem acabat desinfectant tot el que hem pogut i donant el servei màxim que podíem, perquè més enllà no podíem anar-hi. Ja sabem que això és una cosa que ens supera una mica a tots i que s'ha fet el que s'ha pogut, i el 100%, el 100%. Des de Serveis Socials hem estat treballant i ho continuem fent per estar al costat de les persones i les famílies més vulnerables, per donar suport i acompanyament, cobrint sobretot les necessitats i demandes més bàsiques, sobretot a nivell d'aliments i d'altres productes de primera necessitat, doblant el número de persones ateses durant aquests mesos. Hem estat també fent seguiment amb persones dependents, persones grans que viuen soles, famílies amb infants, amb joves. En definitiva, intentant estar sempre al costat de les persones que més ho necessiten per acompanyar-les i recolzar-les en aquests moments que estem vivint. Davant la incertesa que vam trobar-nos aquells dies que no sabíem ni d'on venia la malaltia, ni què podia passar, i sobretot amb la manca de mascaretes, ens vam posar una colla de dir, bueno, doncs farem mascaretes per la gent. Aquesta colla va ser tot un èxit perquè vam demostrar la solidaritat i la capacitat de reacció davant d'un problema. L'escala és solidària. Tota aquesta gent ens hem de trobar, tenim un grup de WhatsApp i només hem de dir agrair a tot el grup. Si esperem que no ens passi, però si ens passés una altra vegada, segur, seguríssim, que totes les que i tots els que hem col·laborat hi tornaríem a ser i tornarem a col·laborar. El començament va ser una mica complicat, ens va agafar de sobte, no ens ho esperàvem. Ens van començar a mancar subministraments de material sanitari i inclús de medicaments de primera necessitat, però de llavors, de mica en mica, van anar normalitzant els subministraments, van anar arribant tot com calia i gràcies a la comprensió de la gent i poder anar subministrant el que calia, llavors ens en vam sortir. Això ens ha donat a peu a pensar i a creure que d'aquí en endavant ens en podem enfrontar a qualsevol repte que ens vingui. Hem estat al peu del canó i gràcies a la vostra confiança hem tirat endavant. Aquests dies del confinament ha sigut una manera diferent de treballar. Hem estat portant comandes a la gent gran, gent que no podia sortir. Ens trucaven per telèfon, per internet. I bueno, ha sigut una manera diferent de treballar. I ho continuem fent encara ara. I bueno, gràcies a la vostra confiança i estem disposats a continuar igualment el que estem fent ara. El fet de tenir que estar tancats ens ha servit a l'UBET doncs, com per cohesionar-nos entre nosaltres, a buscar punts comuns per reinvertir-nos i ser més forts i sortir més forts d'aquesta situació tan complicada. I la veritat que estem molt contents perquè creiem que és un objectiu que hem complert i ara més que mai hem d'apostar pel comerç local en aquest temps que vindrà ara, que també serà igualment complicat. Nosaltres aquí al Casal, aquesta pandèmia ens ha agafat ben bé com un malson, d'aquells que no sabem quan despertarem. A més, ens ha agafat, diguéssim, amb un palpitxat al ventre, que no sabem això com d'això. Ens va tallar tot el que fèiem aquí al Casal, tot el de l'estiu i tot. Malgrat tot, jo crec que al Casal ens trobem en una situació bastant positiva dintre la pandèmia que estem passant.
Els mitjans de comunicació locals, tant ràdio com televisió, durant aquest temps han fet el que havien de fer, una tasca de servei, una tasca d'informació, d'entreteniment a tots els escalencs. Això sí, ho hem fet d'una manera diferent, des de casa, teletreballant, en condicions difícils, amb els mitjans que teníem, però esperem que l'esforç que hem fet tots plegats doncs, hagi servit i que us hagi arribat tota aquesta informació i us hagi anat bé, us hagi agradat tot el que hem anat proposant durant aquest temps. Agrair també, no hagués estat possible tot això sense la col·laboració de molta gent que ens han passat vídeos, que ens han fet arribar les seves inquietuds i que nosaltres doncs, hem traslladat i esperem haver pogut reflexar en els programes que hem anat fent durant aquest temps. Hem après moltíssim, aquesta seria la principal conclusió i esperem no haver-ho d'aplicar d'aquí en endavant. Hem de seguir en la bona línia, fent cas de les recomanacions sanitàries per tal de mantenir sota control aquesta pandèmia i fent que l'Escala continuï oferint la seva millor cara tant pels veïns i veïnes del municipi com pels milers de visitants que s'estimen la nostra vila. La Covid-19 ha suposat una sotragada per a moltes famílies i empreses, però estem convençuts que junts superarem aquest moment i l'Escala sortirà reforçada d'aquesta situació. Tenim tots els ingredients per fer-ho possible. El virus no ens ha aturat ni com a societat ni com a municipi. Mirem amb optimisme el futur i seguim treballant i teixint complicitats perquè l'Escala esdevingui una vila cohesionada i pròspera. Amb civisme, amb il·lusió, amb orgull i amb responsabilitat, us desitjo que gaudiu de la festa. Visca l'Escala i visca la nostra festa major. Això és una cursa de fons. Endavant, hi arribarem. La millor recepta que us podem dispensar seria doncs, que tirem endavant, que tot vagi bé i bona festa major. Bona festa a tothom, això sí, seguiu les recomanacions. Professionalitat, compromís, molta generositat amb tots els escalencs. Molt bona festa major. Des de Serveis Socials continuarem vetllant pel vostre benestar. Bona festa major. Molta força a tothom. Molta solidaritat i bona festa major. Sobretot, mucha responsabilitat. Passar una bona festa major. Seguim i seguirem al vostre costat i que passeu una bona festa major. Ara més que mai al comerç local som tots. Hem de ser més forts que mai. Visca la festa major de l'Escala. Mucha salut i que passeix una bona festa major. Des del Casal dels Jubilats ens en sortirem. I bona festa major. Seguirem informant, seguirem posant-vos al dia, també durant la festa major. Bona festa a tothom. Molta salut. Sé que serà una festa típica, però que passem molt bones festes tots. Espero que us ho passeu molt bé. Bona festa major.